Sí, espera, que se t'ha caigut la careta, carinyo. Bona nit. Hòstia, això se sent que anem a cagar-la avui. A veure, anem a... Senyores i senyors, ja ho sabeu, no sé si em coneixeu, em diuen Xavi, em dedico al teatre. La pregunta és, ho voleu, diguem, tipus Braveheart, com se fora? O voleu que ho fem una miqueta més de cachondeo, o què? Jo em dedico a fer teatre, per la gent que no em conec, em dedico a fer teatre. Per fer teatre, bueno, ja ho sabeu, n'hi ha pobles que no puc actuar, en teatres llocs, així en les Salarnitxes, ja vos ho contaré un altre dia. Però, bueno, m'han demanat que llegeixi el manifest, me l'acaben de donar, i, bueno, simplement volia llegir el manifest, fer-vos unes reflexions, i després, pues, tots a follar, vale? Així, el de la cadira de guia! Ah, fill de puta, bé, bé. Molt bé. Benvinguts així a la Casa de les Bruixes, m'han dit que ahir n'hi ha bruixes. I, bueno, per a mi és un plaer estar així, hi ha gent que està flipant gambes, així que anem a començar. N'hi ha dues opcions, jo vos llisc el manifest. Una cosa és la cosa del manifest, aquestes coses són molt xules, molt serioses i tal. Hi ha dues opcions, o fem això o quedem un dia pel morsar i després anem a Burjassot, en castellano Burjassot, i entre tots rebentem Canal 9, vale? Sí? Vos sembla bé o què? No? Vull dir, una cosa és el tema polític, els manifestos, l'acció cultural i el climent, tota la figa s'atia. Però una altra cosa seria això, xica, que demà al morsar mos fem un tallat, vostè demana el que vulgui, això que dius, pon un cortado descafeinado de màquina. Con la leche desnatada. I després anem a Canal 9 i ho rebentem. Vale, el sector d'ací feu meu. No, tipus 3 tiendos, feu. Molt bé, vosaltres encarregueu de babalar, vale? Agarreu i li doneu pel cul, molt bé. El sector este d'ací feu meu. Vale, vosaltres encarregueu del director d'informatiu. Anem allí i rebentem. Segur que mos és el guarda jurat i mos diu, todos no tienen acreditación, vale? Rebentem Canal 9, agarrem el director d'informatius i el pengem dels ous. Vos sembla bé? No sé si això és... Sí, home, sí, va. Digue el meu fill que està passant de mi, està llegint els cromos del seu... Bé, senyores i senyors, és una idea. Jo ho dic en l'espectacle de Canal 9, és la meva forma de manifestar-me davant d'aquestes coses. No estic en cap... no sé, no m'agrada estar en partits, però estic damunt dels escenaris i dic aquestes coses, no? Pengem el director d'informatius i mira, i de passo podem penjar el Vicent Sanz. Sabeu qui és? I sí que va ensenyant la polla per ahí? ¿No sabe esta señora? Vicente Sanz, que de segundo nombre. Tú vas allí a Canal 9 y dices, oye, enséñame las instalaciones. Y el tipo, arraca. Y diu, mira mis instalaciones. Vale? Però aquest tio encara està cobrant, vale? Eixa és la televisió pública. Així que demano un aplaudiment per a la televisió pública que tenim. Gràcies! Molt bé, i ara... Molt bé. I ara passem a la lectura del manifest després de cagar-se en la mare que els ha parit a tots. Que també, mira, espera, abans de llegir el manifest, vaig llegir l'altre dia una notícia que deia que l'Artur Mas, el català, el Mas, sí que sé que és com Superman, que és així, hola, soc Artur Mas. Que l'Artur Mas volia entrevistar-se amb el Paco Camps per parlar de tot el tema este i d'intentar que la TV3 es poguera veure en València i que al mateix temps Canal 9 es poguera veure en Catalunya. Que jo m'ha dit, no! Per l'amor de Déu! Que la cagareu! Vull dir que això és el pitjor que podria. Que seria la invasió de l'Alqueria Blanca, ¿vale? ¿Sabes? Imaginem l'Alqueria Blanca invadint Catalunya. Buah! Això sí que és una invasió. Bé, senyors i senyors, passem a la lectura del manifest. El 9 de desembre anem a fer una miqueta així ligerito, ¿vale? Per ahí veig cares de gent que està dient, por el amor de Dios, ¿esto qué es? Esto es un acto subversivo. Si el de la cadira està de... I que els diuen, a follar, molt bé. Senyors i senyors, el 9 de desembre, com Sèfora de... Hòstia, jo Sèfora és que m'ha cagat quan l'ha vist Sèfora, hòstia. Imagina't ahir, Libertad! Rollo Braveheart, molt bé. El 9 de desembre de 2007, el govern de Francesc Camps... Vale?
a donar-li un poquet d'això, no? Que si tenim els polítics estan dient no, i és que este polític esteu guapos, me caguen Déu. Ara nos chupamos un rato las pollas, venga. El no... El resto también, hombre. A ver, pollas es el genérico. Es pollas, coños y culos. Bé, el 9 de desembre de 2007 el govern de Francisco Cabra va desmuntar... Hòstia, espera, que estic més segur que Déu. Va desmuntar i presentar amb nocturnitat i alevosia el repetidor de la Carrasqueta, realitzant el que seria la primera acció d'una sèrie d'atacs per acabar amb la pluralitat informativa i censurar la llibertat d'expressió al País Valencià, i ignorant a més de 150.000 valencians i valencianes que van esforçar-se per fer possible la constitució de la xarxa de repetidors. ¡Uha! No, muy bien, no. ¿Con qué muy bien? Tío, se'n va la Carrasqueta del Monte, ¿con qué muy bien, fill de puta? Bé. Diu, després va precintar i multar els repetidors d'Alginet, la Llosa de Ranes, en el qual ja vos contaré el que em va passar en el retorn. Un dia vinc i vos conto el del retorn, ¿vale? Això és molt xulo. La Llosa de Ranes i Perenxissa. Fins que finalment, el passat 10 de febrer, davant l'amenaça de noves multes, Acció Cultural es veu obligada a posar fi a més de 25 anys d'emissió a causa de les constants agressions econòmiques i morals, entre elles 3 multes per més de 700.000 euros, una minúcia. Per Eliseu Climent, això no és. Això no són diners, home. Això que val, jo ho pague jo. És que no sabeu, hòstia, esteu així reunits, parleu del Capità Moro. I ho arreglem, això, home. 700.000 euros per cada repetidor, una minúcia. Només pel fet que el govern valencià no pot suportar que la ciutadania tinga un lliure accés a un mitjà de comunicació que Camps, i ara això m'ho han posat ben gran, com dient, no pot controlar ni manipular. Molt bé, Ahú! Ara tenim que veure, ahú! No, ahú! 300, heu vist 300? Ahú! Això, molt bé. Vale? Això és per cada pàrrafo farem ahú, vale? Però, clar, tots i totes qui estem així sabem que no estem parlant d'un problema de veure una televisió. Es tracta d'una agressió a la llibertat de pensament, perquè la majoria absoluta no és una carta blanca i cap govern pot decidir per nosaltres i dir-nos quin canal podem o no veure. Això està clar. Per això i perquè parlem d'un dels atentats més grans de la nostra cultura, des de la transició les persones demòcrates no ens podem creuar de braços. Ahú! Amb multitudinàries manifestacions a la ciutat hem demostrat que no està batuda ni vençuda. L'11 de març de 1995 li van demostrar a Saplana, hòstia, Saplana, tio, Saplana, torna, tio, a mi em va fer una putada. Jo en Saplana omplia 3 quarts d'hora d'espectacle. Saplana és un xolla! Que ara té que estar en sa casa dient, pues si eso no es nada, coño. No traje, Saplana és la canya, home. Li van demostrar a Saplana que Alacant és important, això va ser el 95, i el 26 d'abril del 2008 li van tornar a demostrar, esta vegada a Camps. Vale? El molt honorable no fingisca que ja s'ha oblidat, Així que això, ahú! Repassem 95-2008. Ara, 1.198 dies després que hi ha algú que s'ha dedicat a contar Sèfora, doncs ha passat un dia més. Sèfora allí, en la seu, l'Acció Cultural, un altre dia més. 1.198 dies després de la brutal censura del govern valencià, estem així per demostrar que Alacant, no només, com apuntava Pere, el ceremoniós, és la clau del regne, sinó que Alacant segueix sent molt important. Ahú! Això és per el ceremoniós, és ahú. Per això, per la TV3, per un ensenyament públic de qualitat i en valencià, per la unitat de la llengua, per la transparència contra la corrupció, davant de cada agressió lluitarem i respondrem amb dignitat extrema, perquè només demanem allò que és legítimament nostre, el lliure pensament i el dret a decidir. Ah, tio! Esto diu, a follar. Exigint que retire, a veure, l'exigència és la següent, exigint que retire els expedients sancionadors contra Acció Cultural del País Valencià i retire i retorne els diners de les multes ja pagades. També li podem demanar també que torni els tratges a... Vale? I a Ricardo Costa,
Això. Perquè li van llevar el carnet. Però ara ja li l'han tornat. Que és com si el PP li haguera dit, xico, que era broma. Això funciona així, no? Diu, ala, el llevem el carnet, ara te'l tornem. Era broma, bobo. No he de parlar de Ricky, que m'excite, va. Retornes diners de les multes ja pagades com a garantia de que cap poder polític pot exercir censura, Demanem al govern espanyol, especialment al Ministeri d'Indústria, que aturi l'autoritarisme del govern valencià per demostrar que no són conscients d'aquesta agressió, reclamant la seva titularitat i assegurant les emissions dels 4 canals. I el proper 16 d'abril a València us convidem a tots i totes a participar a la massiva manifestació que recorrerà els carrers de València. València! Buah, València és un no parar. València és pa cagar-se. Ja us ho contaré un altre dia. Anem a València, als carrers de València, per denunciar totes les polítiques abusives i antidemocràtiques contra el poble valencià del govern de Francisco Camps. Vale? Perquè estem ací? Perquè les comarques del sud són essencials pel País Valencià. Perquè tenim veu i no consentirem que es facin callar. Perquè, com deia Joan Fuster, Hòstia, espera, que me l'ha posat en cursiva. Ens recobrem en la nostra unitat, o serem destruïts com a poble, ara o mai. Volem TV3. Gràcies. I